Hola a tothom, soc la Blanca Llobera i treballo a la Biblioteca de Palafrugell i us vull recomanar el llibre de La trena, de la Letitia Colombani. Aquesta novel·la retrata la vida de tres dones que viuen en tres continents diferents. Tot i que cada una té una vida molt diferent de les altres i sembla que aparentment no mantinguin res en comú, les uneix la determinació, la valentia i la lluita que demostren per superar moltes situacions tràgiques que les envolten. També, per desgràcia, les uneix la discriminació que pateixen pel sol fet de ser dones, indiferentment de l'idioma que parlin, de la religió que practiquin o de la posició social que tinguin. El títol del llibre es deu al fet que cada una de les històries d'aquestes tres protagonistes es veu entrellaçat per la tenacitat, ja sigui real i simbòlica, dels cabells. Realment és un llibre que, si us animeu a llegir, el disfrutareu molt perquè les tres històries d'aquestes tres dones són molt interessants i molt encoratjadores.